Estic ben acompanyat. Sí. Tot això és teu? Tot això. Hola. I vaig tenir 15 anys i venia al menjador perquè a casa no podia quedar-me a menjar. I sort del casal, perquè si no, no hagués tingut cap altra opció. I la situació a casa era molt, molt complicada i en el meu cas era juntaven moltes coses. Temes econòmics, temes de maltractament, temes de família desestructurada. I ara quan miro enrere, i no ho faig sovint, la meva dona ho sap, no sóc de mirar enrere, endarrere, però sí que recordo que jo hi ha dues persones que em van marcar aquella etapa, que va ser... jo vaig anar a l'institut aquí al Folch i Torres, sí. Aquest. De fet, vaig deixar els estudis, però després es va reprendre. I vaig acabar l'institut aquest fent nocturn i vaig tenir un professor de matemàtiques que era molt pesat, molt pesat, molt pesat. I m'insistia molt, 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 molt. I recordo, l'altra persona eres tu. Però per un motiu, perquè sempre per pesada, estaves per pesada també. No, perquè sempre estaves... Jo no estava acostumat a estar en un lloc que sempre et feien bromes i que els adults estiguessin sempre de broma i que tot fos tot molt natural i que hi hagués pues, també emocions i no estava acostumat a tot allò. I no estava acostumat a rebre afecte de persones adultes de manera tan òbvia, no? O tan oberta, no? Recordo que eres molt bromista, eres molt divertida, recordo una persona molt afable, una persona molt, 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 molt oberta a parlar de tot. Em va fer canviar la manera de pensar en moltes coses, també és veritat. Jo et recordo, no? Jovenet, i que sabíem, no?, que la teva situació era complexa i recordo en alguns moments, no?, tu també estaves una mica desubicat, no?, refent, una mica buscant on estaves, i recordo que deies, deixo d'estudiar, no?, i allò sí que recordo jo en plan, no, tu no deixes d'estudiar, havíem de buscar com un anclatge, quan tot es mou, intentes que... I un té tendència, no?, a dir, plego no sé per on vaig, intentar mantenir alguna cosa, no? Sí, per mi era l'anclatge, no? Perquè visquent al carrer Robador número 7, carrer Robador, ja saps que... Recordes sí, sí, aquest sí. Robador? Pues jo poder passar les tardes allà jugant a futbol, a futbolín, era el que em feia més il·lusió al dia, no? I visquent allà era una vàlvula molt important i era necessari. Jo acabava de venir perquè jo als 15 anys vaig arribar aquí. Tot i que parlava, no parlava català, però parlava castellà, sí. Però acabava de venir. I la meva interacció amb el casal va ser aquell estiu al casal del refugi de Planoles. Sí. Que encara recordo com un dels millors estius de la meva vida, perquè va ser de fugir de tot i la fórmula que proposa el casal realment funciona, perquè no és el que t'expliquen a la tele, de gent que... deixar d'estar als carrers, però no, és que aquí realment funciona la fórmula, no? Bueno, i nosaltres el que intentaven, sobretot, era que hi hagués com normalitat i diversitat i enriquiment en quant a això, en quant a experiències, en quant a activitats, a... Nosaltres també, jo crec que nosaltres també estàvem allà amb la normalitat de nostra, de cadascú de nosaltres, no? Sí, éreu gent molt normal, creu-me. No, éreu gent molt normal. En el sentit de que érem el que érem, vull dir que estàvem treballant com tots els que treballem, però no fèiem cap paper de res, no? No era cap postureig. Va ser una època molt, molt, molt entranyable i també molt especial.